Pepa, tu te'n recordes quan vam anar per primera vegada les dues que van coincidir allí en Paterna? Sí, que era en motiu de... anaven a tancar la fossa on estava el teu besavi, exacte, la 115. La 115. I de repent, no, totes aquestes preguntes que van començar a fer-nos, que ens van espentar a presentar un projecte. Efectivament, pues, en un moviment que, com el que tu havies anat diverses vegades, jo també havia anat diverses vegades, veiem que allí hi havia un moviment més enllà de lo que eren les excavacions arqueològiques i entre les dues plantejaren presentar un projecte d'investigació basant en l'antropologia, que era el que les dues més coneixíem, i en temes de memòria. Clar, el dir què passa, però en el present, no? Com ressona aquest passat des del present? I a partir d'ahir, no, l'etnografia, que era la tècnica que des de l'antropologia social ens permetia donar respostes a totes aquestes preguntes. L'impacte social d'una exhumació involucra moltes persones, diferents agents, més enllà de les famílies, i clar, la idea d'estructurar la història de la vida de la gent que està vertebrada per moltes vides, no? Jo diria que la vida familiar ha sigut com la més impactant. La més potent. També ens ha permès conèixer a gent que ha sigut molt generosa, que ens ha obert les portes de sa casa, de les seues memòries, i hem pogut fer aquest anàlisi des de l'antropologia, tenint en compte quines particularitats tenen les tres generacions i com s'ha transmès, no? Des de les generacions de la postmemòria, que són les que enceten aquest moviment en pro de l'exhumació, però que ens estira del fil a els afusellats, els assassinats, però també a les vídues, que, i nosaltres ahir sí que hem volgut reivindicar-les, no? Perquè sense elles no tindríem la memòria des del present. Sí. Elles han custodiat aquesta memòria, han transmès la memòria en paraules a mitja veu, però en silencis, en objectes. La veritat és que el que teníem molt clar quan plantejàrem aquest projecte a l'àrea de memòria històrica era que volíem fer un producte de devolució, de retorn a les famílies de la fossa que fora o de la gent en la que anàvem a treballar, que tot allò que elles ens anaven a oferir, fotografies, narracions, objectes, temps, d'alguna manera retornar-lo seu. Vam tindre l'ocasió de que aquest retorn pues, fora un llibre i aquest llibre el pensarem molt. Exacte. O sigui, en aquesta idea de devolució, tant de l'etnografia, sí. Volíem que en la mesura de les nostres possibilitats facilitar a les persones que havien sigut tan generoses amb nosaltres la lectura. I en qui pensàvem? Pues pensàvem en les persones, en els fills i filles de la repressió, no? que encara seguien en vida, i per això la lletra, vam triar una lletra gran, de dir, almenys pel tamany no van a tindre problema, sí. per a llegir-ho. Després també el que poden trobar les persones que s'apropen al llibre, pues, després d'un breu context històric, però molt breu per a situar, s'obri la porta a la vida, la història de vida de la gent, no? Que es composa de moltes vides, de la vida familiar, de la vida associativa, de la jurídica, de la mediàtica, és a dir, cada vida és la vida dels agents que estan implicats en un procés d'exhumació. Però també hem volgut que d'alguna manera els familiars participaren, no? I és la part esta de les biografies individuals. Ah, exacte, exacte. Dediquem una part del llibre al final a que, en el cas que hem pres com a model, encara que no és un model, perquè la fossa sent és molt particular, obrirem la porta a que cada família ens escrivirà la vida o els records o el que saberen, que en alguns casos és
molt, molt poquet el que saberen de l'home de la fossa Cent a qui buscaven. Uh-huh. I això ho hem inclòs, unes xicotetes biografies acompanyades dels materials que d'aquest inventari, que poden ser pues, fotografies, alguna carta en capella, que són les cartes que s'escrivien, l'última carta que s'escrivia quan estaven en la presó abans, normalment la vespre d'abans de afusellar-se, i era en capella perquè se solia escriure davant d'un capellà. Tots aquests materials conformen i els hem inclòs en el llibre com una veu potent que sobrevola totes les altres veus, perquè cada vida té els seus accents particulars. Mm-hmm. La vida jurídica se composa pues, hem entrevistat a un advocat que porta el tema de la querella argentina, hem visitat els xutxats de Paterna, mm-hmm. i no traguerem trellat, francament, perquè no trobarem ningú que ens donara raó del que passava en el cementeri de Paterna quan s'obria una fossa i es trobaven unes restes amb signes de violència. Per exemple, en la part política administrativa pues, hem parlat en els tècnics de memòria històrica que gestionen les subvencions, en el diputat, hem parlat també en la consellera que va ser la consellera de participació i memòria democràtica que va ser l'anterior diputada. Uh-huh. Totes aquestes veus i aquests accents anem sentint-los en les seues pròpies paraules, no? Perquè això també és interessant de contar. Clar. Com nosaltres traslladem els seus discursos pràcticament sense retocar. Clar, exacte. N'hi haurà molta gent que al llegir el llibre pues, es sorprenga perquè vega coses mal escrites. Nosaltres, en respecte a l'oralitat, la parla particular de cada persona que m'ha entrevistat, perquè en la parla s'està donant una quantitat d'informació des de la generació d'aquesta persona, de quin poble és. O sigui, n'hi ha, òbviament, les persones grans que m'he entrevistat no van a parlar un valencià normatiu i volíem que també reconegueren en els seus propis discursos quan es llegiren. No? Després també, com bé dia Pepa, hem analitzat cada vida en profunditat, cada vida té uns agents que hem entrevistat, i al remat el que ja és un joc passat-present, perquè n'hi ha vides que comencen en el passat, n'hi ha altres que són fruit de la contemporaneïtat, com per exemple la vida científica forense. I en aquest joc passat-present també l'hem acompanyat en imatges del nostre company Raül Pérez, que ens ha acompanyat durant el treball de camp, i els capítols de cadascun dels capítols està encapçalat per una imatge des del present a les persones, als fills i a les filles que encara estan en vida de la fossa Cent. I bueno, ja per rematar, la portada ha sigut un honor, que Anna Penyas, que treballa també la memòria i transmet també les memòries des de la seva disciplina, ens fer aquesta portada que sintetitza molt bé el lloc des d'on mirem, què mirem i què reivindiquem, no? I que, com hem dit en alguna ocasió, que és tota una declaració d'intencions del contingut del llibre. També és molt important, va ser molt important per a nosaltres que en un moment donat Francisco Ferrandiz, que és un antropòleg del CSIC, que és pioner en Espanya dels treballs de memòria històrica des del punt de vista de l'antropologia, pues, li demanaren que prologara el nostre treball, i el pròleg és, pues, a banda d'una presentació del diputat de memòria històrica, pues, també conté un pròleg de Paco Ferrandiz, el qual ens va fer molt felices perquè és un reconeixement a, més que al nostre treball, al cementeri de Paterna i a tot el moviment que allí se genera des de fa ja 6 o 7 anys. Mm-hmm.